Senyores i senyors, ara anem a fer pa amb tomaca, un plat típic català. La Imma, la Rurru, va a fer-ho, jo l'acompanyo. Primer, el pa. El pa que tens. Tallesca de pa torrat. Això és un all. Un all que l'hem pelat i ara, doncs, ben fregat a la torrada. Veus com que fa soroll de la cascavella, encara és més bonic. Ara, ja està sucat. Ara agafem el tomàquet. I també fem el mateix que amb l'all. El xuquet. Això ja està. Això també ja està. Ara, la sal la tenim aquí. Sal. Posem això a gust, la quantitat de sal. I ara un bon oli verge d'oliva. Sobretot. S'ha cridat una mica així d'altre. Ja està. I aquí tenim el pa amb el tomàquet. I ara posem, ara podem posar, per exemple, doncs pernil. I posem pernil. Sí? Una mica de pernil. Podem posar qualsevol cosa que ens agradi. El pa amb tomàquet tot està molt bo. Botifarra blanca, botifarra negra, llavaní, fuet. Fuet, sí, el que volem. Vale? Bon profit. Bon profit, Bernardo. Està bo? Està bo. De sol, instel·lo. Moltes gràcies. De res. Ha ha ha!